Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més en l'hotel, en l'espai RH Bairén de la platja de Gandia. Però ràpidament els proposem que ens acompanyen fins a la Casa de Cultura de Gandia. Ja es comença a notar-se l'ambient faller a la ciutat de Gandia, però els monuments, les falles, no les plantaran fins a d'ací uns dies. Però anem a obrir boca, perquè anem a visitar, els proposem que ens acompanyen a visitar l'exposició del Ninot, que ja es pot visitar a la Casa de Cultura de Gandia. Hem quedat allí amb alguns dels responsables de la Federació de Falles de Gandia per a fer aquesta visita guiada personal per l'exposició del Ninot. Secrets orientals. Ese és el lema del Ninot que estan veient ara mateix en les seves imatges. Correspon a la falla a la comissió de la falla Plaça Prado i ha estat triat com a millor Ninot de la categoria especial, que ha fet doblete enguany també, perquè s'han dut el premi al millor Ninot infantil en aquesta secció d'especial. Estem així en la Casa de Cultura de Gandia, on fins al pròxim dia 14 de març podem visitar aquesta meravellosa, fantàstica exposició de ninots, que és una obligació en arribar, en acostar-se a les festes de les falles. I amb nosaltres, Òscar Morán, de la Federació de Falles de Gandia. Òscar, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, fins al dia 14... Això és de visita obligada, aquesta exposició, perquè ja és tota una tradició i la veritat és que n'hi ha moltes visites any rere any, no? Jo crec que sí, és una visita obligada tant per als gandians com per als turistes, perquè tenen l'ocasió, així en la Casa de la Marquesa, en l'exposició del Ninot, de veure una representació de totes les falles, de les 23 falles majors i infantils de la nostra ciutat. Així n'hi ha premis, són en total 10 premis, 5 en els adults, 5 en els infantils, en cadascuna de les categories. Ara farem un repàs. La qualitat seria una vegada més l'element comú denominador d'esta exposició? Hem de tindre en compte també que el ninot que se porta a l'exposició és esa part de la falla que se tracta amb més cura, perquè és la que va competir, no, diguem, en un premi específic, després també el monument sencer, però el ninot, diguem, que és esa peça especial de la falla que se porta a l'exposició per a competir per al millor premi en cada una de les seccions, el millor ninot. Ara comprovarem la varietat i la riquesa i la qualitat dels premis, però si ens sembla, Òscar, perquè continuem veient este ninot, el millor ninot de la categoria especial que pertany a la comissió de la Falla Plaça Prado. No vaig a preguntar-te tu, que m'ho expliques, perquè tenim així amb nosaltres el president de la comissió, Joan Martí. Joan, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, dèiem, segon any crec que feu doblete? Segon any consecutiu amb el doblete a la secció especial i molt contents. Suposo que això es porta de meravella, no? Sí, la veritat és que sí, perquè és una cosa per la que apostem moltíssim tots els anys. En el tema de l'exposició del Ninot, ho cuidem molt i bueno, que tindre la sort i el privilegi de que te donen el premi, pues és meravellós. Vine un poc cap ací per a que el nostre company Paco puga traure el detall. Secrets orientals, la referència a la política, jo crec que això és bàsica en les falles, no? Sí, sempre apostem per una crítica local, per l'enginy i la gràcia també, i per tant, pues, en aquesta escena que representem a l'exposició no podia ser menys. Per tant, la falla parla de secrets orientals, és el leitmotiv de tot el monument, i en aquest cas hem portat el secret de la seducció. Ah. I representa un poc les eleccions, el resultat de les eleccions locals, amb la Geisa com a mestra de la seducció oriental, amb l'alcaldessa de la ciutat, sí, amb el seu bonsai conseller, José Manuel Prieto, i el drac que fa tot possible, no? Que és a l'Andete, no? El pacte també un poc de govern. I tenim l'Oso Panda, que és el que fa d'explicació, no? De narrador. És una obra de Palacio i Serra, no? Sí, Palacio i Serra portem molts anys amb ells, més de 10 anys treballant conjuntament. Són uns mestres a l'hora de preparar el tema de l'exposició del Ninot. La veritat és que portem 8 anys consecutius guanyant aquest premi de la secció especial en el Ninot adult. I per nosaltres, pues, una vegada més que satisfets amb la feina que han fet. Jo no sé, perquè també és cridania. Si tenim un bon exemple, el colorit, els colors del Ninot, en aquest cas el vostre, és un element imprescindible i que és clau, no? A l'hora de que el resultat siga perfecte com este. Jo crec que sí, perquè el nivell és prou alt des de la secció. Jo crec que el que ha diferenciat el nostre ninot d'altres a lo millor ha sigut el detall, no? A l'hora de la pintura, i aquesta pintura tan elaborada amb tanta cura feta, val? I és un... En això Palacio Serra estan molt conscienciats a l'hora de fer les seues obres per a l'exposició. De fet, han guanyat també en una altra secció i també podeu observar que està hasta l'últim detall en la pintura i en l'acabat del ninot. Sí.
I clar, està la imatge i després l'explicació, i així també teniu un explicador, entre cometes, de primera fila, com és José Manuel Prieto, no? Sí, ell és l'autor de l'explicació de la falla, ja fa uns quants anys que ho porta, la veritat que disfruta escrivint i desenvolupant els baixos del monument, no? Sí. I, pues bueno, no, en esta peça no podria ser menys, clar. Sí. De moment no sabem si serà el que se salvarà, perquè d'ací i serà, d'ací se li nota indultat, no? Dels 5 millors ninots de cada secció, uh-huh, i el ninot indultat. Ah, perfecte, així és que està dins de la tòmbola. Anem allí darrere, perquè anem a la secció dels ninots infantils, perquè com dèiem, Joan, heu fet doblete i s'emporteu també el millor ninot en la categoria especial infantil, que és de l'artista Ausiàs Estrugó. Heu repetit, artista? Sí, és el segon any que es fa la falla infantil. En aquest cas es va demanar fer algo diferent, fer un ninot molt personal per a ell, que va inspirat en una il·lustració que a ell li agradava molt. I dins del tema de l'imaginarium, que és el lema de la falla infantil, pues és un poc com la porta a caure la imaginació dels xiquets, no, que són aquests llibres, i és també una alegoria a fomentar la lectura en els més menuts, i podem observar, pues, bueno, el xiquet que està llegint el llibre, i d'aix un món de fantasia amb un drac, amb un camaleó, la bruixa, la lluna amb cara, i bueno, tot aquest món de fantasia. Suposo que el que dèiem, no és la primera vegada que feu doblete, encara que sempre heu estat ahí, fent doblete o no, en esos primers jocs, perquè el que tu dius, Joan, aposteu per el ninot, millor ninot. Apostem moltíssim per el tema del ninot. Està clar que n'hi ha anys que tis millor, n'hi ha anys que tis pitjor, n'hi ha vegades que ho encerten, n'hi ha de vegades no, però li posem molta cura, li posem molta estima a l'exposició i a les propostes que portem, i també innovem de tant en tant, i per tant, pues bé, guanyem o no guanyem, sempre portem coses que paga la pena veure, no? Mira si apostes que fins i tot patrocines estos premis com a indumentària Martí, que estàs clavat de ple a en el món de les falles, i això és apostar al 100%. Sí, no, des de que vam obrir la empresa, pues la veritat és que sempre estem relacionats al món faller, evidentment, perquè som indumentària valenciana, i vaig parlar amb el president, amb Telmo, i li vaig dir que m'agradaria col·laborar d'alguna manera amb les falles, tornar-los un poc de tot el que ens donen també a l'empresa, i vam estar valorant diferents opcions, i vam considerar que jo soc una persona de monument, que m'agrada el monument, que m'agrada el ninot, i que millor que no hi, en aquell moment no hi havia sponsor de l'exposició, van dir per què no ens clavem ahí, i portem la veritat 4 anys, i si no passa res estarem molts anys. La tria, hi ha un jurat, no crec que no ho ha preguntat mai. Hi ha un jurat que un altra de les novetats d'aquest any després del Congrés Faller és com se distribueix el jurat i com el jurat valora els ninots en l'exposició. A partir d'aquest any són 9 persones les que entren, i a més no entren tots a la mateixa vegada, sinó que hem fet un sistema que entren en diferents torns. Cada 10 minuts entrava un jurat, els jurats no se mesclaven entre ells durant la valoració, o sigui, ha sigut un sistema nou per a valorar els ninots de cada una de les seccions. Perfecte. Joan Martí, enhorabona per la part que el pertoca, per aquest doblete, i ara a continuar l'espera per veure què passa en aquesta entrega dels banderins el dia 16, que suposa que aposteu fort. Sí, nosaltres apostem per tot i dins de les nostres possibilitats, i la veritat és que bueno, les aspiracions són sempre màximes, i després que el jurat diga el que considere, i nosaltres a gaudir de la festa i ja està. Això no va dir, la festa no la lleva ningú. No, això passa el que passa, els 4 dies són sagrats. Perfecte. Joan, enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Nosaltres, Joan, te'n vas, però Òscar, tu el quedes, perquè anem a seguir disfrutant d'esta exposició. L'aquelarre de primavera és el lema d'aquest ninot que veuen, el millor ninot de la secció primera, que ha recaigut en la falla Beniopa. Òscar, així també veiem referències polítiques, perquè la que està dins de la caixa és... La que està dins de la caixa és Liduvina, i com parlàvem, eixa sàtira de les falles, eixe humor, eixa ironia en la que se tracta, i bé, què millor, no, que tractar el tema polític. Pues en este cas, la representada és Liduvina, la veterania d'una regidora en l'Ajuntament de Gandia, sí, i que així en este ninot li fan un homenatge. Uh-huh.
Una regidora veterana incansable, perquè així diu, en l'explicació pot estar en dos llocs a la vegada, però jo crec que en quatre, en cinc i en sis llocs a la mateixa vegada pot estar. Per tant, millor ninot de la secció primera per a la falla Beniopa. Anem a traslladar-nos una miqueta cap allà perquè anem a passar a la secció segona, que ese premi ha recaigut en la falla Passeig Lluís Belda. El premi el tenim així. Sí. Este és el millor ninot de la secció segona. Què podem dir d'ell? A la deriva és el lema. Exactament, este tracta el tema de la platja. Este any el tema de la sostenibilitat i el medi ambient també és un tema que se tracta molt en les platges. Este, pues, la crítica també és un poc política, la eliminació de la platja Can, el tema dels festivals, el soroll, pues un poc també aquesta crítica, no, al moviment que hi ha ciutadà, de queixes, de que uns estan més d'acord, uns més altres, aquestes polèmiques que les falles, com diem, pues, en un to satíric, tractem, no? I estem acostumats a tractar. I veiem a Partit Socialista, Partit Popular, convidant a la festa de la desestacionalització. Eixa desestacionalització que de moment no s'ha aconseguit. Estan treballant en ell, però ni un ni l'altre ho han aconseguit i així està aquest toc satíric, com tu deies, que fa referència, pues, a temes d'actualitat i la política, la veritat és que dona molt de joc. Anem, perquè de la secció segona passem a la tercera. Tenim que vindre per a Ciberitat, que ha estat el millor ninot per a la falla Sant Nicolau Mosquit. És així el tenim. Este és el millor ninot, que és obra de també de Palacio i Serra. I ara què? És el lema. Efectivament, i ara què? Pues tenim així representat també el to polític en la crítica, dins de la crítica de la falla, pues així en aquesta escena, en aquest ninot, també tractant els principals partits en el panorama nacional i també representats a nivell local i en l'escena de Alicia en el País de les Meravelles i bé, pues en aquest magnífic ninot també, en aquest colorit, en aquest detall que estan mostrant aquesta pues, crítica, no? Fallera. Que us esperem que el govern esclate. La veritat és que tal vegada, moltes vegades el món polític món de bojos, podríem dir, i així ho tenim representat, la sàtira falla, tornem a parlar. I anem ara al millor ninot de la major, de la secció quarta, que està per a la falla Benipescar. El tenim així, Sos, és aquest, darrere, així el tenim. Anem per així i trobem, així el tenim. Secció quarta, millor ninot, clar, així tenim el perfum O de Gandia, és obra de Pau Soler, La vi agost Benipescar en femení. La veritat, crida l'atenció. Sí, este ninot és molt cridaner, no? I bueno, pues, jugant també amb l'espit, jugant amb les formes voluptuoses del ninot, pues, estan creant també aquesta crítica que aprofitant, si pues, doneu compte, aprofitant qualsevol tema, des d'Orient fins a el tema de la sostenibilitat, el tema dels dibuixos animats o el tema de les històries, els pallassos i ara pues, el tema París, no? Pues, estem al final sempre pegant-li la volta a aquesta política gandiana, a aquest tema social, a aquest tema de la crítica fallera. Perfecte, la veritat és que aquestes eren les falles sense la crítica. Nosaltres seguim disfrutant perquè així estan els millors ninots, estan tots els ninots, inclús els millors, adults, però anem a veure els infantils. I anem ja a veure, Òscar, els 23 ninots que aporten cadascuna de les comissions de Gandia. Veiem així, que és la de Vilanova, i en segon lloc, la que ja hem vist amb Joan, el president del Prado, que s'ha portat el millor ninot en la categoria especial. I continuem, plaça Mercat, i així tenim el millor ninot infantil de la secció primera que ha recaigut en Sagrada Família Corea. Sí, la veritat és que els ninots infantils, si és major, són bonicos per el color, per les formes. Els ninots infantils a mi particularment m'agraden molt perquè són verdaderes obres d'art en miniatura, no? I són escenes, hi ha ninots que són escenes fantàstiques a un nivell de detall meravellós. La veritat és que és un món de màgia, no? el que mostra, perquè són fantàstiques els diferents ninots, obra de Manuel Rubio Armiñana, i ja sí tenim la de la falla Màrtirs, també en aquesta categoria infantil, falla Beniopa,
que també ens aporta del mateix artista que la Prado, que és d'Ausias Estrugó, sí. I esta, la de Roís de Corella, la seva aportació de la mà de l'artista Cristian Melià, amb lletres d'or. Seguim amb esta, que és de Carrer Major, que també ha optat a premi en esta convocatòria de millor ninot, la del Grau, que la tenim, Passeig Lluís Belda. Quan arribem a un premi, t'ho avisa, president, que es me'n passe. Tenim així la de plaça Sant Josep Raval, Ramon Olivares, on ens trobem, així, l'aportació de Cris Rei, amb Creat Il·lusió 2.0, el Baby Falla, i així tenim un altre premi en la secció segona, que ha recaigut en la plaça Elíptica, també. Ausias Estrugó torna a emportar-se el premi en esta secció. Sí, bueno, Ausias és un nom molt conegut, no?, als sí. artistes fallers a la nostra ciutat i, bueno, i de la falla plaça Elíptica, o sigui, què més dir, no?, que és admirable els ninots, les falles infantils que està fent Ausias. La veritat és que sí, i per l'edat que té, apunta una bona trajectòria. Segur que sí, que li queda moltíssima carrera per fer en el món, ja està, bueno, ja despuntant, per supost, sí. però molt que li queda. Així tenim ja, estem en la secció tercera, la inaugurem en aquest programa amb l'Alquerieta i Museu Faller, amb Adrián Alcaraz, l'artista, coneix Tailàndia. Passem a l'Avinguda República Argentina, amb Juan Carlos Banacloy, el Toy Story, és el lema d'esta falla, i així tenim el millor ninot infantil de la secció tercera, que ha recaigut en Sant Nicolau Mosquit. Efectivament, Sant Nicolau Mosquit, que també en tercera, com diem abans, en secció especial, en tercera també hi ha hagut doblete, i la falla Mosquit ha guanyat tant el millor ninot de la secció tercera major com el millor ninot de la secció tercera infantil. En este ninot, que també incita, com diem abans, a la lectura, està fabricat en pell, són materials alternatius, no? A la clàssica pintura i el suro, pues, aquest està utilitzant materials tèxtils, i bueno, és un ninot molt, molt interessant també. Sí, original, perquè si parlem de la sàtira política, d'aquests missatges encesos dels adults, així, per exemple, este missatge és fantàstic. Per a viatjar no hi ha millor nau que la lectura. I ja aquest missatge és interessants i importants. Clar, perquè al final sàtira també se contempla com un tema a valorar en els ninots infantils, però en aquest cas, pues, aquesta sàtira per als xiquets, pues, què millor que fer-la en el tema de l'interès per la lectura, en l'interès per fomentar les igualtats, no? El mirar a tots iguals, pues, tots aquests temes que per a des de ben tendra infància, pues, podem promoure en sentit molt positiu. La veritat és que dona gust, no?, veure aquestes creacions. Així tenim el ninot de la falla Benirredrà, amb el lema Mar i Muntanya, Marquès de Campo, Perú, amb el seu lema Aniversari Feliç, i així està en la secció quarta. Seguim ara, és la plaça Escola Pia, amb Infanteses, que és el lema que ens proposa en la seva falla infantil. Així tenim, tornem amb Ausias Estrugó. No sé d'on trobo tantes hores per a fer tanta falla. La veritat que sí, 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 sí. Esta és la del Parc Alqueria Nova, per dalt de les teulades, i així ja tenim l'últim premi que es faltava conèixer, Òscar, és en la secció quarta, que ha recaigut en la falla, en la comissió de la falla Benipescar, el Jardí de les Delícies de Toño Savall. També té la seva originalitat. Sí, un altre premi doblete, una altra falla que ha fet doblete tant en secció major quarta com en secció infantil, i a més, com tu bé dius, un ninot molt original, perquè està basat en uns dibuixos infantils, en uns dibuixos que han fet uns xiquets, dibuixos reals, que després s'han convertit en este ninot per a l'exposició, i que és molt, molt, molt original. La veritat és que sí, la veritat és el que tenen també les falles. Anem a mostrar també, es quedem per a mostrar el que és el ninot de la falla Serpis, i així, per últim, el de plaça Exèrcit Espanyol Jardinet, que també fa la seva aportació en esta exposició del ninot. Parlem de tres dobletes, la de la falla Benipescar, la de la falla Sant Nicolau Mosquit i de la falla Plaça Prado, que estaran més que satisfets,
però ara queda aquesta última espenta per aconseguir el millor ninot, el que serà indultat, no? Clar, perquè d'entre els 5 ninots millors de cada una de les seccions, després el jurat també va valorar dissabte passat qui serà el ninot indultat tant major com infantil de les Falles de Gandia, que serà aquest ninot que no se cremarà i que se portarà al Museu Faller per a exposar-se juntament amb els ninots indultats de tots els anys. I això fins al dia 16, el mateix moment de l'acte de lliurament de les banderies, no es coneix. Els ninots indultats no se coneixen fins el moment en la plaça Major, quan el dia 16 per la vesprada fem el lliurament de premis, efectivament. Perfecte. Si no passa res, si el temps i l'autoritat ho permet, Telesafort, tot l'equip estarem compartint amb vosaltres, l'equip de la Federació, amb el col·lectiu de fallers i falleres i amb tota la ciutadania, turistes, que són un fum cada vegada més, turistes visitants, que s'acosten a Gandia quan arriben les falles, perquè les falles de Gandia demostren any rere any que pot dir moltes coses, que n'hi ha molta gent treballant i n'hi ha moltes ganes de festa, però també moltes ganes de treballar. Així és que compartirem entre les afores aquests moments i de moment pues, a disfrutar de la festa. I no, fins al dia 14 poden estar així, convidar-los que vinguin, no? Efectivament, fins al dia 14 que les falles ja estaran al carrer i vindran així per a retirar i integrar els monuments, sí. Perquè el ninot indultat, el ninot és una peça que forma part de la falla, sí. Vindran a replegar-los en aquest últim moment i per a ficar-los i fins en aquest moment estan així, exposats. Perfecte. Òscar Morat, de representació de la Federació de Falles de Gandia, moltíssimes gràcies per aquesta visita i es queda pendent una nova cita per a aquesta exposició de fotos que també ho ha apostat ben fort des de la Federació en aquesta primera edició, que ben segur que torna a ser un èxit i l'exposició també tindrem molt que parlar. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final, ja sabem, el món dels ninots de falles els espera a la Casa de Cultura en aquesta exposició que els acabem de mostrar. Que tenen ganes de més, visiten-la a la Casa de Cultura. Gràcies i fins al pròxim magazín. Així a Telesafort. Estem de nou en la nostra visita obligada com cada setmana quan arriba divendres a Fira Mercat Gandia. Esta vegada la Fira del Tatuatge i l'Estètica. Volem conèixer al detall quina és l'oferta que ompli aquest espai així a la plaça Prado. I qui ens ho conta cada setmana? El regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Ferran Martínez. Ferran, bona vesprada. Hola, Dani, bona vesprada, com estàs? Molt bé, encantats. Veiem que cada setmana ens sorpreneu. Així tenim tatuatges, piercings, micropigmentació, manicura, maquillatge i estètica, una aposta novedosa. Efectivament, és un canvi de registre total, no? És a dir, de fet, aquesta és una de les grans novetats, és a dir, era complexa perquè inicialment volíem fer una fira orientada al tatuatge, no sabíem si teníem massa gent especialitzada en Gandia o en les rodalies, sí. I vam decidir obrir cap a altres aspectes del món de l'estètica, no? I la veritat que ens ha quedat rodó, no? Perquè efectivament hi ha 6 especialistes en tatuatges i piercing, després hi ha 4 clíniques que fan tot tipus de tractaments d'estètica, és a dir, tant de cara com del cos, després hi ha, inclús, òbviament, cirurgia estètica, no, òbviament no la fan així, però sí, que són tota clíniques, la informació. Tota la informació, com es diu, implantació capilar, hi ha una muntona de serveis que aquestes clíniques aporten. I després hi ha una variant també, que incloguem 4 clíniques també, però que estan més bé especialitzades en aspectes molt concrets, com són temes d'ungles, tatuatges temporals, henna, etc. No? La qual cosa, vull dir, te fa que la varietat de serveis relacionats amb l'exacte perruqueria, que deliberadament l'hem deixat fora perquè dona per a uno complet de perruqueria, pues la resta podríem dir que es troba aquí, no? Els 14 expositors que tenim en Firamercat. No? I algunes de les propostes que trobem així la tenim de la mà de Pilnova, depilació per làser, i Estètic Nova. I així tenim a Sara Molina. Sara, bona vesprada. Hola, què tal? Bon dia. Bueno, havíeu d'estar, no?, en esta fira especial, una aposta forta des del Departament de Polítiques Econòmiques de l'Ajuntament de Gandia. Què és el que oferiu vosaltres? Quins serveis? Doncs pues com tu molt bé dius, tenim que estar així en Gandia perquè nosaltres som de Gandia. Sí. ¿Vale? Entonces, com a depilnova làser, nosaltres fa 21 anys que vam començar com a centre mèdic estètic
que en Gandia vam ser un dels pioners en portar la depilació per làser. I després pues, això, vam ampliar en el tema d'estètica perquè són opcions i són tractaments que la gent pues, demana, tenen molta demanda. Cada vegada es cuida més la imatge, és important perquè estem parlant d'imatge i de salut, que és important. Exactament, vull dir, la gent vol veure's bé. És a dir, ja prou complicat és el dia a dia com d'amunt mirar-te un espill i d'amunt veure't que no tens massa bona pinta. Perfecte, pues que vagi bé a la fira, a disfrutar-la. Gràcies, moltíssimes gràcies. Seguim nosaltres, ja veuen, bueno, és una de les propostes, però hi ha moltes més perquè hi ha diversos expositors que estan centrats en aquest mercat de l'estètica, de la imatge, del tatu, i per exemple, són moltes i diverses les clíniques que estan participant. Així tenim, per exemple, Senses Clínica Mèdico Estètica. Mari Carmen Sánchez, bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Senses, també una marca de confiança en una reconeguda trajectòria. Havíeu d'estar en esta fira perquè vosaltres què és el que oferiu? Pues van començar sobretot en depilació làser, hem passat en un escalonet més a medicina estètica des de fa ja més d'un any i estètica avançada. Sempre m'ha apostat per aparatologia que tinga resultats, bona marca, bona trajectòria, bona formació darrere. I bueno, un poc és el que fem. Cosa, noteu que cada vegada, afortunadament, hi ha una major preocupació, perquè són qüestions relacionades amb la salut, una major preocupació per la imatge, per el benestar, per la salut, cada vegada gent que acudís a vosaltres? Sí, a veure, cada volta més, el tema de la crisi ja està més junt, sí que és de veres que la gent pues, ja aposta més, invertix més diners, al final és el que compta. I bueno, pues un poc la trajectòria també nostra compta en això, no? En el creixement, cada volta més home també, sí. Sobretot depilació làser, però també quant a la depilació làser, quan ja estan dins de la clínica pues ja van preguntant més, ja van veient aparatologia, van preguntant això per què val, això per què sí, per què no. Van interessant-se. Sí, cada volta més la figura de l'home. Perfecte, Mari Carmen. Sense Clínica Mèdico Estètica, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la fira. A vosaltres, gràcies. Ja veuen, així tenim opcions diverses per a millorar la nostra imatge, cuidar allò que nosaltres necessitem i anem a fer el recorregut perquè així, en aquesta part, està el que són els negocis dedicats al tatuatge, piercing, perquè així també tenim una àmplia varietat i sempre amb professionalitat, com és el cas d'Òpera Tatu. I així tenim a Lorena Alfonso. Lorena, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Així t'han pillat, ja ho tens tot preparat. Quasi. Una cosa, tatuatge, molts anys d'experiència... I què és el que vos demana la gent? Tatuatge, piercing, o vosaltres a què se centreu? Bueno, tenim 10 anys, bueno, jo mateixa tinc 10 anys d'experiència en el sector, hem muntat recentment Òpera Tatu, farà simplement un meset i mig, per això estem així també, promocionant-nos en la fira Mercat, perquè ens donem a conèixer. I vosaltres esteu? On esteu? Estem en el carrer Vall d'Ebo, està a prop del Museu Faller i tot això. A part, bueno, i el que m'estaves preguntant abans, bueno, la gent, sobretot, tot ens demana pues, bueno, de tatuatges, home, piercings també, i també oferim altres serveis com la micropigmentació i coses innovadores com el cloaking de llevar estries, microblading i tot això, però bueno, el producte estrella és el tatuatge, sempre. I una cosa, vosaltres sempre amb professionalitat, per exemple, si estic veient antes de fer-te un tatu i després de fer-te un tatu, ja que tindré les coses molt clares, ja he anat a professionals. Molt clares, perquè ara mateix ja n'hi ha molt d'intrusisme en aquest sector i bueno, i nosaltres sempre intentem portar-ho tot en la legalitat i tota la higiene màxima possible. Perfecte, moltíssimes gràcies a Lorena i a disfrutar d'esta fira dedicada al tatuatge i a l'estètica. Molt bé, moltes gràcies a vostès. Adéu. Ja saben, tatuatge, estètica, són moltes les opcions que podem trobar així, en Fira Mercat Gandia durant tot este cap de setmana. Bon dia. Des de la secció de matèries de la Biblioteca Central tornem per a fer-vos una nova proposta de lectura. Avui hem triat La llavor immortal, un llibre de Jordi Balló i Xavier Pérez, que són tots dos professors de comunicació i narrativa audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona.
El llibre no és precisament nou, perquè va ser editat per primera vegada per l'editorial Empúries l'any 1995, però Anagrama el va recuperar pràcticament 20 anys després perquè continua estant de plena actualitat. La llavor immortal ens proposa un viatge a través dels arguments cinematogràfics, però intentant cercar les relacions d'aquests amb, diguem-ne, la tradició oral, els mites universals o la literatura clàssica. Amb dos autors tenen molt clar que el cinema, junt amb la música popular o amb el còmic, possiblement, siga el mitjà d'expressió artística més important del segle XX. I en aquest sentit, ells realitzen un anàlisi en el qual analitzen una sèrie d'arguments cinematogràfics, de pel·lícules concretes, i totes elles tenen alguna relació, diguem-ne, amb estructures narratives de segles anteriors. Des de la literatura clàssica d'Homer, com ara l'Odissea o l'Eneida, passant per la tragèdia grega, el teatre de Shakespeare, la novel·la del segle XIX, fins i tot els contes infantils, totes aquestes històries han estat interpretades i reinterpretades pel cinema una i altra vegada. Els gèneres, diguem-ne, més comuns o més cinematogràfics, com ara les pel·lícules de l'Oest, la ciència-ficció, les pel·lícules de detectius, totes elles tenen una inspiració més o menys intensa amb històries molt anteriors, amb històries clàssiques que tots coneguem. I precisament perquè estan treballant amb personatges i amb relats universalment coneguts, precisament dic, per en aquest sentit, el llibre és molt fàcil de llegir. Qualsevol lector que s'interessi per ell coneixerà sempre les pel·lícules de les que està parlant, els protagonistes, els mites els quals analitza, i en aquest sentit, com deia al principi, té tot l'interès i està de plena actualitat. Si vos interessa, el trobareu a la secció de matèries, en concret a la secció de cinema, en la segona planta de la Biblioteca Central. Gràcies.